Bona tarda, Badalona. Abans de parlar d'aquest tema hem de parlar dels pressupostos de l'Estat, perquè pocs minuts abans que es votessin aquests pressupostos, Esquerra Republicana ja ha donat el seu sí amb els seus 13 diputats per aprovar aquests pressupostos de cara al 2023. Uns comptes que, recordem, inclouen una partida de 3 milions d'euros a la CASI i 60 per al Hub Audiovisual de les Tres Xemeneies. Amb el sí d'Esquerra, els comptes de Sánchez assoleixen el suport de prop de 188 vots, molt per sobre de la majoria absoluta. L'acord amb Esquerra inclou el traspàs de 900 milions d'euros perquè la Generalitat executi infraestructures pendents. Un cop aprovats al Congrés, els comptes han de passar pel sedàs del Senat. El diputat d'Esquerra, Gabriel Rufián, ha defensat que practiquen una política útil. Es lo que ha hecho Esquerra Republicana. Esto es lo que hace Esquerra Republicana a cambio de sus votos. Nosotros hace ya mucho tiempo que dijimos que estábamos hartos y hartas de militar exclusivamente en la moral, en tener razón y perder. I com dèiem al principi, Badalona ha atès prop de 1.000 persones sense llar al llarg del 2021. 85 d'elles dormen al carrer. Són les dades que s'han donat a conèixer en aquesta taula sense llar formada per l'Ajuntament de Badalona i també per 6 entitats socials que alerten que les persones sense llar són cada vegada més joves i sovint presenten problemes de salut mental. De les més de 1.000 persones ateses, la meitat fan servir, això sí, serveis municipals per cobrir necessitats bàsiques com dormir, menjar, serveis de dutxa o de rentadora. S'ofereixen al centre diurn Folra, el de pernocta de Can Bofivell, el menjador social municipal i el servei d'atenció de Càritas, recentment inaugurat. El de Can Bofivell, amb 45 places fixes, està ple i ara el gran repte de l'Ajuntament és posar en marxa un alberg habitacional per als sense llar i persones que han patit, per exemple, desnonaments. El responsable de serveis socials també ha alertat del nombre de joves que viuen en assentaments a Badalona. L'Ajuntament en fa seguiment, per cert, també a 260 persones que viuen en aquests assentaments i en breu en contractarà 12 que vivien al Nau del Gorg desallotjada a principis d'any. Gent que abans no estaria en el llindar de la pobresa, ara comença a estar. Hem de créixer en parc públic d'habitatge, ja sigui municipal, ja sigui de les entitats o ja sigui de l'Agència Catalana de l'Habitatge. I posteriorment, aquesta roda de premsa, membres i usuaris i entitats que formen part d'aquesta taula sense llar s'han dirigit a la plaça Pompeu Fabra, on han continuat els actes de commemoració d'aquesta diada de les persones sense llar. Per l'ocasió s'ha fet lectura d'aquest decàleg que ha de servir per sensibilitzar la societat sobre aquesta problemàtica. A més, també s'han abordat les novetats de la llei contra el sensellarisme en tràmit parlamentari. Finalment, alguns dels assistents han pogut participar de manera activa en l'acte, pintant en alguns dels murals ubicats en aquesta plaça. I avui és el Dia Mundial de Persones Sense Llar, demà és el Dia Mundial de la Violència contra les Dones i a motiu d'això hem conegut algunes dades que ha donat la Guàrdia Urbana. En concret, han tramitat la Guàrdia Urbana, a banda de Mossos, 75 denúncies de dones per violència de gènere. De fet, avui també se n'ha parlat en un acte que ha organitzat el sindicat Comissions Obreres, que ha explicat que denunciarà davant Inspecció de Treball les empreses que encara no disposen de protocols d'assetjament, malgrat la seva obligatorietat des de fa 15 anys. Així s'ha anunciat durant l'acte que ha organitzat aquest sindicat. La dependència econòmica amb el lloc de feina, la normalització dels conductes masclistes són dues de les principals causes per les quals les dones que pateixen aquest assetjament no acostumen a denunciar-ho. Aquesta ha estat una de les qüestions que s'han tractat durant l'acte de comissions per visibilitzar les violències masclistes. Hem centrat sobretot en l'incompliment de les empreses en elaborar protocols d'assetjament sexual i per raó de sexe. Fa 15 anys que és obligatori per llei tenir aquests protocols i encara ens hem trobat amb moltes empreses que no ho tenen. El problema de que no hi hagin aquests protocols és que sempre som les dones les que ens quedem desprotegides davant d'aquestes situacions d'assetjament que sempre patim les dones. I Òmnium Cultural, el Barcelonès Nord, ha lliurat, ha fet un homenatge a Lourdes Estévez, que va morir fa poc. Ella va ser una de les impulsores, de fet, del català a Badalona, en concret, en la seva faceta com a fundadora de l'Escola Jonfrau. L'any 63, Estévez va fundar, juntament amb Carme Pérez i Teresa Duran, aquesta escola, on també va fer de mestra durant desenes d'anys. Estévez va morir el passat mes de juliol i, malauradament, no ha pogut rebre el reconeixement en vida. Un reconeixement que, tant per la família com per Òmnium,
és especialment important dedicar-lo a un referent de l'escola en català en un moment en què, ja ho sabeu, s'imposa el 25% de castellà. I va ser una persona bastant potent, bastant important, va ser cofundadora de la Jungfrau i va ajudar molt a que l'escola catalana doncs, es mantingués. Llavors hem de trobar la manera de recuperar aquell esperit combatiu per recuperar el que és nostre, que és el català. Amb tot això de les escoles que han de fer un 25% de les classes en castellà, si la tieta això no li agradaria gens, de ben segur, i elles van lluitar per tenir una escola totalment catalana, i de fet jo, que vaig anar a l'escola Jungfrau, tot el meu ensenyament va ser en català. I en esports, la penya hi va tornar a triomfar a l'Eurocup, guanyant el Radiofarm alemany amb un contundent 54-68. Els verds i negres se sumen així la quarta victòria en 5 partits i se situen líders del grup. Durant els primers 20 minuts, els verds i negres van estar molt malament, sense intensitat ni joc col·lectiu, però al tercer quart les coses van canviar i van deixar el seu rival amb només 6 punts en aquest tercer període. El parcial va ser 6-32 i el partit va quedar sentenciat. L'estrella del maig, Birgander, amb 11 punts, 10 rebots i 5 taps. El suec, que va aprofitar els minuts que li va deixar Tomic, amb problemes físics. Amb aquesta victòria, la penya se situa líder, empatat a la classificació amb el Burg francès, precisament el proper rival verd i negre, que serà dimarts vinent i a l'Olímpic, a Badalona.